Això és El senyor Miret recomana. Hola a tothom. Avui parlarem d'un llibre que tracta de la terrible història dels exiliats de la nostra guerra civil i les terribles penúries que van passar. Avui parlarem dels vençuts. Xavier Benguerel. El llibre té dues parts. A la primera part explica com un grup d'intel·lectuals passen la frontera. No tinc res contra els intel·lectuals, però aquesta primera part sembla escrita per i per a intel·lectuals. Massa preciosista, els diàlegs no espontanis. Realment parlaven com es reprodueixen els diàlegs? Aquesta part l'hagués escrit amb un estil molt més directe, molt més dur, espontani. Li manca això. La segona part, en canvi, és diferent i supleix les mancances des del punt de vista de l'estil d'aquesta primera part. És més crua, més directa, menys pija. Però l'important del llibre, més enllà de l'estil, és que ens expliquen coses que cal saber. Necessitem saber i recordar que totes les guerres són misèria i que només porten misèria. No siguem uns miserables. No oblidem. Com no vull fer-me pesat, aquí s'acaba tot. Recordeu, això és El senyor Miret recomana.